La caleta de la Lili. La gran veu de la conilleta. Quan els núvols són dalt al cel blau i clar, la, que bé que el mar s'hi està. Canta també, Gavi. Què passa? Oh, un tresor marí. Vaig a fer-hi una ullada, pare, d'acord? D'acord, Lili. Seré aquí si em necessites. Molt bé, pare. Guaita, Gavi, és una cinta preciosa. Potser per assenyalar per on vas llegint? O potser és un adorn per una festa d'aniversari? O potser és la cua d'un estel. De l'altra banda del món a la caleta del tronc. Anem, Gavi. Tothom a bord, cap a la caleta del tronc. Hola, hola, capità Salat. Benvinguts a bord, mariners. Oh, dies com avui fan que un vell gos de mar tingui ganes de cantar. I això faré. Una barcarola canta'm, una cançó marinera. Cap cançó de terra endins, per bé que pugui sonar, jo vull el mar recordar. Terra a la vista! Gràcies, Salat. Oh, de res, Lili. Per allà sento cantar algú més, Gavi. Em sembla que canta, però no ho sé ben bé. Ostres, quina veu més meravellosa. Què hi feu aquí? És per la vetllada musical de Lord Cèrvol d'aquest vespre. Què és una vetllada? Una vetllada, Lili, és una festa meravellosa amb canapès, begudes fantàstiques i, el més important, cançons. Uau! I he convocat un càsting per trobar la veu ideal per acompanyar la meva exquisida música al piano. No busquis més, Lord Cèrvol. Jo tinc una veu angelical. N'estic convençut, lloca estimada, però tothom ha de tenir l'oportunitat de provar sort. Us espero a tots al càsting. Em vaig a posar la jaqueta de festa. Que hi aniràs al càsting, tu, Bou? Ah, no, cantaré per Lord Cèrvol. A veure si li agrada com ho faig. Això és un càsting, precisament, Bou. Ah, llavors sí, esclar. I tu, que hi aniràs, conilleta? Ah, no, jo seria incapaç de cantar en públic davant de la gent. En fi, no em puc quedar aquí tot el dia escoltant-vos. M'haig de preparar pel càsting. Us agraeixo a tots que hagueu vingut al càsting. Lili, et sembla que podria ser la meva ajudant? M'encantaria, Lord Cèrvol. Qui surt primer? Els 3 ratolins. Ostres, fantàstic! Ha estat meravellós, però busco una cosa amb una mica més de je ne sais quoi. Geni sé què? Qui és la Geni? Ara en Bou. Ai, aquest sóc jo. Els planyívols trombons, que demà tocaran tristes cançons. Gràcies, Bou, però em sembla que ja t'hem sentit prou. Trombons! El següent! El següent! Hi ha 6 versos més. Gràcies, ja et trucarem. A qui li toca? Ara a la lloca. La Lloca. Aquest és el teu nom artístic? No, és el meu nom. Ah, sí, és molt autèntic. Endavant! El següent! Doncs vosaltres us ho perdeu. Et toca a tu, Iona. Bé, doncs, vinga. Som-hi, doncs. Ja n'ets conscient, Iona, que l'actuació és aquest vespre? Ara sí, no ho sabia, Iona, que tenies aquest talent. La feina és teva. Però si no he estat jo. Doncs qui és que ha cantat? Ah, i ara es torna a sentir. És la veu perfecta per la meva vetllada. Esbrina qui és, Lili estimada. Anem, Gavi. Hola, Lili. Com va el càsting de Lord Cèrvol? Lord Cèrvol hi ha triat la seva veu. I qui ha triat? Doncs no ho sabem. Hem sentit tots una veu preciosa, però no sabem de qui és. Espero que trobeu qui és l'amo d'aquesta veu, doncs. Ah!
la teva veu, la que sentíem. De debò? Conilleta, la teva veu és espectacular. Que em faries l'honor de ser la meva cantant? No, i ara? No podria. Però, Conilleta, tens un talent excepcional. No em veig amb cor de cantar davant de la gent. Però nosaltres no som gent, Conilleta. Som els teus amics. Doncs, si és pels meus amics... Ho accepto. Ah, doncs fabulós. Atenció, tothom, prepareu-vos per una nit de veus, canapès i molt glamour. Jo no em sento gaire glamurosa. Això ho arreglarem amb el meu tresor marí. Ocells marins i mariners, tinc el plaer immens que vol dir gros com una balena de presentar-vos la meravellosa Conilleta. Gràcies. Les llagostes sempre, sempre, sempre són rosades i gustoses. No com els diamants postissos. Delit oceànic, crustaci fantàstic. Lili! I és hora de tornar a casa, ara. Pare, tinc una nova cançó per cantar-te. Es titula Les llagostes són per sempre. I la lletra fa així. Les llagostes sempre rosades i gustoses.